de que ens trobem una altra vegada que tindré vehicles allà a l'altre costat. Oriola i clar, i no està clar el primer fonat o el problemàtic on tindrem a Filomena perquè va haver tallacions i no crec jo que el polígon Oriola sigui el lloc més adequat per acollir un 125 i potser val que sigui demà matí. Aleshores, doncs, tindré aquesta previsió de que si es pot fer el tall en una zona abans, però també teníem algun usuari que volia desplaçar-se però que no tenia benzina. Molt millor allotjar polígon Catalunya Sud, Camp Rodó, que no pas polígon. Considero que vam tindre és que l'episodi es va aturar, però si s'hagués intentat de Tarragona, si no va ser Tortosa, va ser de la sèrie 42, que un dels usuaris, un dels que més desviàvem cap allà, anar fent el tall a foc des de la Vella d'Infant fins a l'Aldea, que són llits o que són mantes,